destinarà aquests diners l'Ajuntament de Cardedeu, però nosaltres hem volgut saber en què ho invertirien els cardedeuencs. Centre cívic, l'escola de música, a la zona de la tèxtil Rase, repensar doncs, tot el tema del magatzem per les entitats del poble, que també està a la tèxtil Rase. La tèxtil Rase és un lloc on s'hi poden invertir diners, que segurament estaria molt bé. També el tema de la mobilitat dins del centre del poble, mirar si es pot fer algun tipus d'aparcament soterrat al centre per intentar dinamitzar també el comerç. Doncs amb sanitat. Bueno, ja sé que el CAP l'han fet nou, però m'agradaria que l'ampliessin una mica més perquè queda petit. Som molta gent ja en aquest poble i queda petit. Els col·legis, per exemple, per la infraestructura, fer gimnasos, bueno, per ajudar els col·legis, per exemple. Jo penso que amb il·luminació. Tenim un poble extremadament fosc. És la prioritat número 1 en el poble. No hi ha llum i això porta ja molts, molts anys. Sí, a mi m'agradaria que se'ls gastés, per exemple, en il·luminar una mica més el poble, en promocionar una mica més el comerç. En crear aparcament públic, que em fa molta falta, sobretot pel comerç, perquè la gent quan ve a comprar sempre es queixa molt. Volia que fossin millores pel poble, més que res. Tant si són arreglar carrers o coses per la gent gran, però coses que fossin per la gent que viu al poble i que facin utilitat. En lo que más falta haga, en darle trabajo a los que estén parados, pobrecitos.